Un Ramonet. Un timonet viejuno. Saludar a l'afició. Dic cosa. Se van a restaurar y fer hotel de 5 estrellas. Ahí va el jacuzzi. Vale, Paco. ¿Qué més? Va, que te dé puntos en el YouTube, para que te vean. Jo ja he que els vídeos en el YouTube, ja no vull fixir més. Adeu. Això és que va fer... Així fa l'hotel del camp de golf, que va tot això, de la reina Mora. Perquè els moros saben molt de golf i els valencians tenim una tradició molt arraigada del golf. De la Fórmula 1, que també corrien, i de l'escap, això. Y visitas del Papa. Directament els moros. Tot el moro. Y claro, pues la Rita no se pudo negar a esa cerveza. Ay. Pues sí, señor. Queremos jugar a golf. Mira, que te la que perdonaré. ¡Ah! ¡Joshua! ¡Sube para arriba! Ya te jalan. Este vidrio lo voy a poner sin cortes, ¿eh? No. Susa, por favor. Que no me...